Com a persones lliures que han assistit voluntàriament a la cimera pel referèndum, poseu la mà sobre aquesta urna i respongueu. Carles Puigdemont, vols un referèndum com a legítima sortida a la situació política pel país? Sí, el vull. I tu, Xavi Domènech, vols un referèndum com a legítima sortida a la situació política pel país? Ja n'estic tip, prou canviar d'opinió. Si tu i els comuns em fareu parar boig, vas dir-nos que sí, referèndum a mort. I ara surts de nou amb eleccions. Ets un torre, collons, no sé què coi vols. Si et mulles vers vots, però tria una opció. Ets indepe o no, de Play o Xbox, de Remo Dutos, no ho pots tenir tot. Jo només vull una nació, crec. Sobirana i federal o no, de poble o ciutat, de llac o serra, dos boxer o slip, Angelina o Brad Pitt. Què fa aquest exigint-me suport si en el procés hi ha més girs que a l'ost? On coi som? On coi som? On anem? On anem? No es va fer? No es va fer? Un nou N. Un nou N. Estigueu. Quietet ja, que condena. Si dic sí, jo dic no. Si dic con, jo dic off. Si proposo votar, millor un cop d'estat. D'acord, treu els tancs. Legal i acordat. M'estàs emprenyant. Jo estic exultant. No! No vull que em vacilis més, no. No! Farem unes eleccions, prou. Per fi ho he aconseguit, guanyarà el meu partit. Però què dius, babau? No tindreu la Colau. Com que no tindrem la Colau? Coi, ella ja ha dit que si hi ha eleccions poc serà candidata. Ah, no? Oh. Doncs no vull eleccions, vull referèndum. Perfecte. No, vull eleccèndum. No, referencions. Mira, saps què et dic, maco? Què? Vés a cagar. Oh, quina llàstima, aquests partits que ho basen tot en una sola persona. És una cosa...